Avui en Natura i al Límit visitarem la cova dels Terrois en els Poets de Pedreguer. Aquesta volta comptem amb Pepe, un convidat especial per a l'ocasió que es guiarà fins a l'entrada de la cova. La cova està situada enmig de la muntanya dels Poets, al principi del camí del barranc de les Fonts. Hi ha molt poca documentació d'aquesta i no està senyalitzada. Conjuntament anàvem buscant per tots els racons, seguint els passos que es marcava Pepe. Si veiem el forat. Llegamos desde las 6 de la mañana. Per un moment pensàvem que no trobaríem la cova. Portàvem molt de temps buscant i no hi havia rastre de l'entrada. Tal volta la boca de la cova havia sigut coberta per un muntó de brossa o herba i ens seria impossible de trobar. ¡Oh! Hostia, cuidado, que son los petorrey. Petorrey win. Finalment Pepe ho va aconseguir. Va obrir pas amb el bastó. Oh my god, man. Aquí la tenemos. Aquí la tenemos. Aquí está. Podemos observar. Teníem la cova dels Terrois davant nostre. Madre mía. Estic mal de voler. Però no és difícil que és de trobar això. Sí. Ahí, si no ho saps. És la llenya que hi ha. Jo ho sabento i... Ja, I l'estiu passat l'altre vaig vindre. He vingut 4 o 5 tots els dies, bé. No entreu. Però tu no entres, Pepe? Jo no tinc ganes. La veritat és que al principi feia cosa tirar-se a entrar en un forat tan menut i tan poc acollidor. I dins fa claror. Estem gravant, Toni, sí. Com es fa? Apreta el botó darrere, no, no. Vale. Si vols que lleves la pila. Allà ho veig. A veure si que mos trobem. Neandertal. No t'importis con jabalí, lo demás. Hola. Hay que entrar, ¿vale? Et deixen la rata per al cap. Això et dic jo, un cop. Entre jo, Toni, o Espera. has tindré salida libre? Estic tocant tot. Adelante. Què trobes, Pepe? Tu tens la pileta? Ahir n'hi ha una de zona que pots entrar més a dins? Perquè allà hi ha un tall, així, dos penyes que fan... Jo he entrat, però no cal entrar dins. Nosaltres passarem. Sí, pot passar, però dins veu allà tot allà. A veure. Anem a entrar. Trencar la... Encara viviu pidint o què? Adelante. Teníem que entrar quasi a rastrons. Sempre un madera, No. Però una vegada dins la cosa canviava. S'obria una galeria interior on es podia anar inclús dret en alguns punts. Ei, n'hi ha un que és merilla. Entrem a dins o què? Entreu, està tot de harina. Es veu algo ahí? Sí, mira perquè sí. Mira i tal, has vist això que brilla? Mira. Això aquí, som de moro, això és un diamant. Hòstia. Un forrem així. Hosti, això com brilla. Puja, vi. Ai, que ratet de pena que no n'he vist cap, això no m'agrada. No sé per què. Estaran més a dins. En l'interior de la cavitat es podien observar les boniques formes de les pedres i les roques causades per l'erosió de l'aigua. Com es cau la muntanya. És excepcional veure-ho de primera mà. Hay alguien por ahí. Se puede volar. T'ajuda. Anem a baixar a la subgaleria que n'hi ha així baix. Molt veure com està la sub. Hòstia, però al principi sí que...
Jordi? Eixirem. Vols que sempre es queda uno fora? Home, així és que no caben tots tampoc. És que això, mira, això s'esvara. Tira't. De tobogán. Però que van per pujar, tio. No arriesgues. No arriesgues, Toni. Impressionant. Mira, sí. He vist aquestes pedres de dalt? És com aquella. Impressionant. Se m'està acabant l'oxigen. Botella d'oxigen, per favor. Jo hauria que entrar en una bolsa de basura i treure tot el malai aquí. Sí, jo vaig entrar tot aquest puga. No, que baixo. Sí, baixa. Mira, està amenaçant molt la botella. A lo millor és dels caçadors o algo, jo què sé, que venen així a beure o és molt Però rar. no me jodes, tio, els caçadors porten lo seu, no? Jo què sé, a lo millor la deixen així per l'encals de pur, que no tinguin aigua. Estem així baix d'una cova, mos caurà la muntanya damunt i això. Jo tinc claustrofòbia, trobo que no és viu d'ací. Hi ha aranyes del tamany de la meva mà. Sí, ha costat de trobar, però al final ho han trobat. A veurem pixir, si podem eixir. Ok, sí, vivim així. I què fem, anem a buscar l'altre o...? Vangre, no. Anem. Va, anem. És l'autèntic, Jordi. Verga. Jo tot m'aixut. Voy a llevar de 6, no para. Aquí estamos. Hem Hem intentar eixir, entrar és molt fàcil, però després per eixir això s'esvara que te cagues, la superfície està molt humida i molt llisa per l'èuria. Anem a ajudar-lo. Va, davant. Costa fer, sempre xiquet. Aplegava l'hora d'eixir d'aquell lloc, i de la mateixa forma que ho havien fet per a entrar. No l'emportim? No sé què es voldrà bé. La veritat és que ens havien quedat amb ganes de més i no seria l'última cova que visitarien en un futur. De segur que no. No. Sí, però al final ho has trobat, Pepe. Hòstia, espectacular. Estava costós, eh? Càmeres així gravant, 3 càmeres.